Benvinguts de nou. Avui anem a explicar com es fa la salsa per a la ensalada xinesa. Els ingredients que anem a utilitzar són sucre, segons la quantitat de salsa que volem fer, vinagre d'arròs, igual de quantitat que de sucre. Si no tenim vinagre d'arròs, valdria el de poma o el de vi blanc, però si pot ser, millor d'arròs. Ho mesclem i afegim 2 cullerades d'oli de gira-sol, no d'oliva, ja que té el gust més fort i no és el que volem. I sal, amb mitja culleradeta de cafè, seria suficient. Batem els ingredients durant 5 minuts sense interrupció. Deixem reposar com a mínim 10 minuts i si poden ser més, millor que millor. I ja podem gaudir de la ensalada o de qualsevol altre plat que condimentem amb aquesta salsa.